Hola, molt bona vesprada. Dilluns, dia 8, això que significa que venim d'un cap de setmana en què ja s'ha donat el tret d'eixida oficial, podríem dir-ho d'alguna manera, a la Setmana Santa de Gandia. Dissabte tenia lloc la tamborrada i ja diumenge, ahir mateixa, el pregó de la Setmana Santa de Gandia. Eh, el pròxim divendres començaran ja a eixir oficialment les primeres processons, processons per als carrers de la ciutat de Gandia. I avui, des d'ací, des de l'hotel RH Bairem de la platja de Gandia, continuem dedicant estetes de magasin a la Setmana Santa de la ciutat ducal. I avui anem a conèixer a dues germandats més. I anem a començar per la germandat Nuestra Senyora de los Dolores. I es presenta ja els convidats que s'acompanyen per a donar-nos tots els detalls d'aquesta germandat, que la veritat és que eh, té moltes coses que contar-nos. La seva cambrera, Raquel Alamar. Raquel, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I també s'acompanya acompanya el germà major, Joan Estorni. Joan, molt bona vesprada. Molt bona vesprada i gràcies per convidar-nos. Bé, bueno, deia que teniu moltes coses que contar eh, i anem a aprofitar el, el temps. Eh, Bé, bueno, comentava jo que aquest cap de setmana ha tingut lloc la tamborrada dissabte, uh -huh. el pregó diumenge, però vosaltres també heu tingut el vostre, el vostre acte cultural. Doncs efectivament, hem, fet una, hem tingut la iniciativa de fer un concert d'apertura de la Setmana Santa de Gandia amb un caràcter solidari. Vam uh -huh. fer el concert a la Insigne Col·legiata, la veritat és que és, va ser tot un, tot un èxit, i tenia un transfer social i era, no era un altre que buscar... Eh, que unes una espenteta, una espècie d'ajuda no? a aquest projecte eh, d'educació que té el missioner Vicent Berenguer en Moçambic. La veritat sí. és que la gent es va implicar prou en el, en el projecte i la veritat és que estem molt contents per a ser també la primera vegada que fem aquesta iniciativa, que la idea que té la, la Germandat és que a partir d'ara, tots els anys, puguem fer aquest concert que dona un poc el tret d'eixida també ja a la Setmana Santa. Mm, repetir l'experiència. Eh, parlem de trets identitaris, de la, de la Dolorosa, com coneixem a la Nostra Senyora de los Dolores, eh, i ho tenim així damunt de la taula. Estem parlant d'aquesta revista eh, L7D, eh, que publica la, la Germandat, que en guany, du per, per lema, el títol de la revista és Dolorosa, i que enguany arriba eh, amb noves tecnologies i, i tot, no? Sí. Comenteu-nos un poc eh, de què estem parlant. El contingut, com es eh, presenta aquesta, aquesta revista? Doncs pues enguany la revista es presenta amb continguts, amb moltes novetats, com poden ser els QRs, on podem escoltar eh, música, molt, molt, molts mol, sonis de la Setmana Santa, de les nostres bandes, també tenim eh una novetat, bueno, que vam incluir l'any passat, que és un per als xiquets, per a per per també que d'una manera s'impliquen també eh és més menudeig. Tenen en compte que l'any passat va ser la nostra Lola i l'any passat va ser eh L'Ivan és de Dolor, era la protagonista, i aquest any eh, Lola és la protagonista del Domenche de Rams. També tenim el QR on podem escoltar el conte i, i implicar també pues, els més menudes de la nostra germandat, que n'hi són molts. La veritat és que, eh, Joan, és tot un encert aquesta, aquesta revista, que ja és tota una tradició no?, en la germandat. Bé, la veritat és que sí, com tu bé dius, Dani, eh, la revista d'enguany és la número 35 i sí que és cert que hem volgut ampliar un poquet el que és el nostre target, no? Fins ara pensàvem sempre en les persones adultes i des de l'any passat vam dir, eh, tendrien que obrir també un espai dedicat als als més als més menuts, perquè a fi al cap són el futur de la de la germandat. Aleshores, en guany, com ha dit molt bé eh, Raquel, pues, eh, hem fet aquest conte eh, que gira al voltant del que significa el diumenge de, de Rams, la preparació del diumenge de Rams, i amb la particularitat de que podem escoltar el, el conte. Hem buscat a un narrador, hem buscat a una protagonista i també a una, a, una, a, la, mare de, a la mare de Lola. Eh? I a més, en aquesta revista eh, hi ha una, un, una part eh, especial que és la part central del llibre que és un eh, desplegable, no? Efectivament, eh, és una de les novetats de la revista d'enguany de i correspon a la col·lecció de fotografies de Dijous Sant que hem preparat al nostre, al nostre museu, perquè ja no podem parlar de local, sinó que és el Museu Dolorosa, i la veritat és que estem molt contents del treball que ens han realitzat Salva Gregori i Rafa Andrés. Eh, hem pogut plasmar una selecció d'aixes fotografies de, de Dijous Sant eh, en una particularitat eh, molt especial a l'encontre que finalment eh, tindrà lloc en la plaça major este dijous sant a l'hora de sempre, és a dir, a les 12.30. mitja. Eh, vull que m'ajudes, que majudem realment a veure el que és el, el desplegable del, del llibre, eh, ajudeu-me perquè la veritat és que eh, això comporta molt de treball, suposa, eh, Joan, bueno, eh, la, la realitzar, és que... editar aquest llibre. Eh, comporta molt de treball perquè és, un, és una revista que editem nosaltres, no busquem a, a ninguna empresa externa que ens pugui fer la revista, i aleshores són de vora dos mesos de treball. Des que pensem en la idea general que va girar al voltant de la qual va girar la revista, a posar-nos en contacte amb els col·laboradors, perquè diguem que, que l'èxit d'aquesta revista, a banda de la primera part d'ella, que està dirigida directament als nostres confrares, mm. són els articles de valor i, de, i el contingut de qualitat que apareixen. Hi ha moltes sí. eh, persones molt capacitades per escriure tant de ciència, tant de, eh, de fe, tant d'evangelització. Eh, hem fet també menció un en la revista, perquè se celebra el sisè centenari de, de Sant Vicent Ferrer. Eh, té un espai també Sant Vicent Ferrer en la nostra revista. Per tant, eh, diguem que és una, una eina d'evangelització que utilitzem molt per a la nostra hermandat, que està molt, molt consolidada. Però ja no només consolidada a la ciutat, a la nostra hermandat, sinó a la ciutat també i fora d'ella. Mm. Eh, estem parlant, en aquest cas, de Nostra Senyora de los Dolores i hem de parlar del, del dijous sant. Eh, S'ha parlat molt de on és, finalment, aquest encontre definitivament. En la plaça, plaça, Major. Major. Anem a aclarir aquesta qüestió. Sí, plaça Major a les 12 i mitja, com sempre. Mm -hmm. Sí, com és el, el millor espai que podia existir per a fer aquest tipus d'esdeveniment de, i la veritat és que estem molt contents de que un any més i des de l'any 2005 que està fent-se en la plaça major, perquè aquest mm. encontre part d'una tradició de 45 anys, sí. que compleix el 45 aniversari. Mm. Eh, en este cas, Raquel, eh, abans de començar l'entrevista, el preguntava, ve una xica jove, sí. eh, no seré jo, 20 i poquets anys, 26, 26. Tinc. Eh, volia que fos tu que ho diguera l'edat. Eh, jo comentava, primera en Cambrera, i m'havies dit que este és el... Sèptim any, que soc Cambrera. Any. Eh, això vol dir que, que estàs més que satisfeta, però tu és bueno, un plaer. Bueno, és un ser cambrera. Un, un verd honor, honor. Ser, per a mi, també és una gran responsabilitat, perquè sí. per a mi l'hermandat des de ben menuda ha sigut molt important. Un dels meus somnis era ser cambrera, i gràcies a mon pare pues, ho vaig aconseguir. És molt emotiu, eh, per a mi la Verge és un referent. i què més dir? Estic Joan, és la cambrera satisfeta. perfecta, no? És la cambrera perfecta. De fet, va entrar quan son pare era... quan sí. l'ama, el germà major de la germandat, perquè uh -huh. la tradició és que el germà major posa a la cambrera. I jo no estic de cap dubte en donar-li la, la continuïtat durant estos tres anys més que està a mi, perquè jo, com aquell que no vol la cosa, ja, ja porto tres anys al, al capdavant de la germandat. Jo molt agraïda, molt, molt agraïda, jo, en Joan. Eh, i, I per tu continuar com a cambrera? Jo, mentre continua Joan... Ahí estaràs. Bueno, parlem de, de present, eh, que es du a parlar d'aquesta revista, L7D, eh, que ja és tot un, un referent i, i la qualitat és, es veu, uh -huh. és de seguida la, la qualitat a l'hora d'editar i dissenyar i maquetar aquesta revista, però Parlem un poc de, de projectes de, de futur i l'any que ve eh, hi ha una, un aniversari un tant eh, especial. Bé, és me. que aniversari diria un efemèride, efemèride, molt important. No? És a dir, eh, si Déu vol, l'any que ve, el 2020, eh, l'hermandat passarà de ser il·lustre hermandat Nostra Senyora de los Dolores a real hermandat de Nuestra Senyora de los Dolores. Mm -hmm. És un procés que, sí. com ja sap, saps tu perfectament, sí, ja hem parlat els, els, vegada. Els, sí vam engegar fa quatre anys i com passa el temps, perquè pareix l'altre dia, però ja estem en el cinquè any que ens van dir des de Casa Real que feia falta que passarà abans d'otorgar-nos definitivament el títol. I això passarà l'any que ve. Aleshores, Eh, ara estem ja en la recta final de l'exercici actual, com aquí que diu, no? comencem ja la Setmana Santa, però només acaba Setmana Santa, posem el treball, tota la maquinària en marxa, perquè l'any que ve va ser un any molt especial i tenim molts projectes a, a desenvolupar per a, per a celebrar tal, tal efemèride. Mm -hmm. eh, I a més, en, eh, comença a treballar en eh, un principal projecte eh, que serà el disseny i la realització del Palio Roig. El Palio Roig. Eh, la no... eh, tenim la la sort de, de ser una de les germandats que l'única germandat que va a Baix Pàlio sí. i la nostra verge pues, que els dos dies vaig a Baix Pàlio, entonces el projecte, el pròxim projecte de la germandat és que fer-li un pàlio roig entonces la nostra verge pues, vaig a sempre a Baix Pàlio mm -hmm. eh, Estem parlant, eh, m'agrada a mi fer referència al tema de la declaració de Festa d'Interès Turístic Nacional no sé, eh, Joan, eh, clar, a l'hora de treballar Eh, la revista L7D, Eh, clar, ahir també ja veiem en aquesta revista eh, suficients motius uh -huh. per a que arribi a aquesta declaració. O si sigui, això anem sumant sí, sí. una germana d'altra i l'altra i l'altra... Nosaltres estem encantats d'aquest projecte i esperem que, que al final ens otorguen el, el, el reconeixement, no? perquè uh -huh. nosaltres no tindria ningú sentit fer aquest tipus d'iniciatives si no fora pel bé de la Setmana Santa de Gandia. Sí. Aleshores, eh, tot el que puguem aportar, el nostre xicotet granet d'arena que puguem aportar al projecte, de segur que anem a fer-ho, com estem fent-ho durant els últims mm. anys. Joan Raquel, no tenim més temps. S'ha passat, la veritat és que eh, podem estar parlant, eh, però de ben segur que veient eh, com està treballant el present, el futur eh, es portarà més motius per a tornar a parlar, en aquest cas, de Nostra Senyora de, de los Dolores, per aquesta aportació que feu a la Setmana Santa. Agra Agrair-te que ens hagis donat l'oportunitat d'estar així, eh, recalcar que l'encontre de Jou Sant serà en la plaça major, a les 12 i mitja de, de la nit, com sempre, la novetat d'enguany, i com ja s'ha eh, publicat en els mitjans de comunicació, serà que l'oració es farà en directe i la farà el nostre conciliari, don José Cascant, i després que la nostra banda, eh, Mare Nostrum, de tambors i cornetes, eh, tocarà dues tocates en honor, en honor a, al pare a Jesús Nazaret. Efectivament, en aquest escenari que és el, el històric, el de sempre, el que mana la, la història, no? Exacte. Moltes gràcies. és Fins una pròxima a i a disfrutar de la Setmana Santa gràcies. de Gambia. Gràcies, moltes gràcies. Nosaltres posem el punt i seguit. Hem conegut a un agent mandat i són 18. Anem a conèixer una segona en el programa d'avui. Doncs tornem, continuem en el test de magazine parlant de la Setmana Santa i venim de conèixer una germandat i anem a conèixer un poc més, alguns detalls, els que es permeta estes, estos deu minutets, a conèixer detalls en concret de la germandat Cristo De la flagelación. Y para que nos donen todas las dades que pueden compartir, se acompañen la seva Cambrera, ella es María Consuelo Martínez, María Consuelo Molbona Vesprada. Molbona Y como a Germán Mayor, se acompaña Pepe Aparisi. Sí. Pepe, Molbona Vesprada. Molbona Vesprada. Bueno, paren de la Germandad Cristo de la flagelación. Bueno, antes de entrar en un poco de particularidades de esta Germandad, eh, ¿desde cuándo esté cada de vosaltes en la, en la Germandad? Jo portaré sobre uns 40 anys. Ah, 40 anys a la germandat. En la germandat. Eh, per tant, això ja, ja forma part, no? Sí, de, la, ja de la vida d'una mateixa. No? Exacte. I satisfeta. En... Molt, molt satisfeta, mm -hmm. molt contenta. I el teu cas, Pepe, des de quan? En pues sobre uns 50 i escaig anys. També, ja fa uns quants, no? Ha plogut sí, una miqueta sí, des de Una miqueta. I com has vist, eh, eh, perquè ara és germà major, com has vist l'evolució de la, Bueno, soc germà major ara per, perdó, per segon vegada, fa uns 20, 20, 20 i pico d'anys ja vaig ser germà major. No ha canviat molt, perquè continuem remant en el mateix. Volem que entre gent jove, pa, pa, jo què sé, tenen altres idees, tenen altres coses, però mos aguantem els majors i això és el que a mi, que a mi molesta molt. Jo bueno, voldria que vingueren joves. Doncs pues des d'ací aprofito fer una crida. Ja ho faig quasi tots els anys. Quasi tots els anys ho faig. Perfecte. Bé, bueno, eh, teniu, eh, que és tot un luxe, suposa, en la seu canònica, en la, ni més ni menys que en la col·legiata de, de Gandia. Sí, Això ah, suposa que és un, mm. un luxe, no? A mi m'encanta pertenecer allí. A part, pues, contribuïm fem fer llevatori de peus, que és un acte que el conjuntament en l'oliva, mm. bueno, l'olivera, m'ho ha dit l'oliva, sí en el pas de l'Oliva, volem veure si s'incorpora, estem intentant que s'incorpore la Dolorosa, que som les tres que perteneixem allí, clar, i és un acte que a nosaltres ens agrada molt i és digne de veure. Eh, I en aquest cas, eh, sempre s'agrada destacar les particularitats de cadascuna de les germandats i la vostra, la del Cristo de la Flagelació, és una de les germandats eh, de major caràcter penitencial. Comenteu-me aquest aspecte, entre els dos, comenteu-me. Bé, bueno, a, a mi m'agrada molt. Jo, sin, sin embargo, jo manera. no pertenezc a els, els penitents. Jo mm. pertenezc als caputxinos. Perquè, clar, n'hi ha que voleu. Tenim la secció de caputxinos, que donen caramelos, uh -huh. i després darrere ve la secció de penitents i dins d'aquesta secció de penitents n'hi ha 20 penitents anònims. Mm. Tenia una persona de l'hermandat que s'encarrega d'eixos 20. I 20 no els coneixem. O sea, a soles es coneix este xic. I, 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 clar, i això és, no sé, per tradició és, o per algun motiu en concret? És perquè, pues, per fer un acte social a per les persones, ah. que volen, fan alguna promesa a sol o altre i econòmicament no, no estan bé i volen eixir i en Tone Moratos el seu deixem tot, el tratge, les cadenes, les creus, sí. l'escala, el farol, el seu deixem tot. I ells eixen ja. Ells Eix, eixen sense un any, eh? Un mm. any. Si valen continuar, es tenen que fer ja esto... Cofrado. Cofrades. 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 Sí. Clar, esa penitència anònima es un és un, any. És pa un any. No es pot tornar a repetir. A mi, que lo que no podem és agarrar una persona i que mos dic que allà és cinc anys. Que està llevant-li el puesto a un altre. Entonces, moratos, clar, i damunt el número és 20. Sí. Podien fer-ne 100. Però mm. és, Pero és es traches, una... Estratges, i tot això ho donem nosaltres. Estratges, farols, cadenes i és un cost de canviar. Repercutix molt a l'hermandat, perquè a l'hermandat no, no, no som rics, i entonces no pot ser. No pot ser, la casa per la no, Ai, pot ser. no pot ser. Eh, clar, no clar, això també vol dir que hi ha molta, molta gent que... que, que demanda n'hi ha. De, demanda n'hi ha. Mm. Ara, per exemple, pues, en guany, bueno, pues, per l'any que ve pues, en tenim 5 o 6. Ja que es tenen que esperar. Si algú falla, pues, d'això 5 o 6 s'agarra. Sí. Que no falla ningú, i d'això 5 o 6 ja estan en llista d'espera per l'any que ve. Mm. De moment, sí. 5 o 6, doncs pues, per Moratos ja és un honor que sempre n'hi és que gent peixir ahir. Sí, a més, és eh, el tema de penitents que crida l'atenció, parlant de particularitats i més sobretot en guany, que estem esperant aquesta declaració de festa d'interès turístic nacional, eh, aquestes particularitats hi ha ja que eh, destacar-les encara més el fet que vagin arrastrant aquests penitents les cadenes o les creus en el seu tamany, que tenen el seu pes. Sí, sí. Eh, Enteneu-me, com, com a, com a espectacle religiós, enteneu que crida l'atenció és un moment especial també. Sí, sí que crida l'atenció, sí. però jo no m'agrada que crida l'atenció, vols si em comprends. Jo sí. el que vull es és evidente. que la gent, la gent que senca el que està fent. Sí, sí, sí. sí. Vols si em comprens. I xir per pitorreu, no. No, això no, una Entonces, cosa no lleva a l'altra, el que està ixeix de pelite, ho que, sent d'una manera que l'espectador que està veient d'una altra manera. L'espectador es veu d'una altra forma, però I la que... persona que ixeix, ho sent. A veure si em compren això és sí. el que vull jo. El van descalços, porten els cadenes que pesen moltíssim, sí. el faral és insoportable, pesa moltíssim, per tenir una mà i no se poden canviar. És més pesat el sí. que la el cadena. Faral. O sigui sea, que, que és un sacrifici molt, molt gran. Sí, s'ha es, de veure en, en tot el respecte. Parlem de dilluns sant, eh, ahir celebreu Via Crucis. El Via Crucis sí. per, el moment, eh... per, la, per la nit. Ah. Això el fem a les 11 de la nit, primer fem la missa, fem la imposició de medalles, als nous cofrades, mm. i després ja fem un, un calvari per la part antigua de Gandia, que anem en Siris, no portem col·lol, sí. en gorro de verdugo i sense capa. Ah. Els que van de caputxinos no porten capa, anem de negre i, i l'esclavina. Mm. I els altres espenitens van de negre tots. Clar, això dius sant, ja l'endemà dimarts sant ja teniu la vostra... La nostra professa. La professa. Mm -hmm. I ahir el dimarts sant, els que trauen les creus són cofrades són de la cofradía. Ahir no hi ha penitents anònims. Mm -hmm. El penitent anònim pot eixir, bueno, normalment eix el divendres, que és el seu dia, el divendres pel matí, si vol vindre a fer el traslado, pot vindre. I el divendres pel matí. Ah eh, I una cosa, el divendres sant, ahir hi ha que matinar. Ahir n'hi ha, <laughs> que... ha que matinar, però n'hi eh? ah ha eh, que matinar, però es fa molt d'agrado, eh? eh Nosaltres hem que eixir les l'esat del matí, i sin del local museu, a portar les creus a, la, a, a les fes pies. pies. Entonces, clar, no és no, tal si s'ha de set, tal o si s'ha de sobre i pico per tenir, tenir el local museu. Sí. Però és molt agradable veure tot el silenci que n'hi ha, la gent que hi als balcons, hi ha, algus, hi ha alguns germans, o sigui, hi ha tres germandats que, que venen i ens acompanyen, alguns, no en venen molts, però sempre n'hi ha però algú. Però sempre n'hi no ha alguns, sí, sí. No que van vestir, per ja, ja, ja van vestir pel, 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 pel Rosari. A, pel Rosari sí. uh -huh. Pues, ja és, és tot un cos, no veure també és el compartir, sí. no?, entre germandats, és es molt passió. molt mm. bonico. És sí. bonico damunt, perquè no n'hi ha ningú. És es que no sé, a <laughs> mi m'agrada perquè no n'hi ha gent. entonces jo, jo m'ho veig, a mi m'agrada així, no n'hi ha ningú. És, el recem, ahí... el Rosari, però el recem per molt o sigui, sea, no sé, sí. no n'hi no ha ningú, veiem ve, molt, no n'hi no ha ningú, mirem molt, i va, tots anem al nostre Alga aire. Alguna persona tons, obri... El... Alguns, sí, el... estan afaitant-se i això llama l'atenció, perquè no portem un tabalet, portem sí. simplement un tamboret o dos, pum, pum, per marcar una miqueta el pas, el pas. Que no toquem fort ni res, però la gent, se som al balcó, ja t'he dit, que faig tant i tot, i a què passa? Clar, no? Això és però... viure la passió de la manera més, més pura, no? Sí, sí, a més... No sé, si s'ha jo... comentat, però... Les... a les creus, per exemple, aquest dia es porten moltes dones. Sí. Aquest uh -huh. dia o sea, n'hi ha moltes dones que porten la creu, dones plaquetes, i o sea, la creu pesa lo seu. Però fem sí. una cosa, eh? n'hi ha que dir-ho tot, al costat li posa sí. uno, sempre posa un xic al costat. Per lo que pugui ser. Perquè si una persona no pues si té una es una maneta, veu indisposta clar. un poc i tal, el xic està al costat, li passa el farol, i ell carregant la creu i continuem i així no s'acaba la prova sou uh bé. -huh. Però el divendres pel matí no, divendres pel matí el que l'agarra la porta es hasta al final. final. Sí. sí que no la falta. I ahí sí que n'hi han dones, però és que són dones Així valentes, que, valentes. que l'agarren i que no pesen 4 quilos, que pesen lo seu. Sí. Eh? Jo en tinc allí una que no la trac, que pesa 75 quilos, que li sí. van posar d'això el telèfon, ah. -ha. perquè la pegaven a l'orella i, i, no la desapegaven, no? perquè no, la, no podien amb ella. No, és broma. I... Entre això i les cadenes que pesen 25 quilos, eh? el farol pesa 2 quilos. I per això una tonteria, però es nota. Nota sí. la professió llarga. I comenteu-me, eh, respecte a la custòdia, perquè també hi ha una curiositat eh, que parlem de membres de la companyia d'operacions especials de l'exèrcit de, pues, de Terra. Això va sorgir perquè nosaltres tenim un membre que perteneix a l'hermandat i damunt el membre de la directiva. Ens ho va proposar i m'ho van dir a la mèdica. tot és provar ho provàrem, vam veure que les persones són dignes mm. i vingueren i van fer xustòdia allà més rectes que un fil i vam veure que ho patien i van dir, xe, sí, doncs, pues, avant. I van tirar avant. I ara ells, estan inclús, volen vindre el dilluns per la nit que volen traure la imatge menuda, la volien traure ells a ombros. Ah. Uh -huh. ahir estem encara en dubtes. Sí. Que dic, eh? Estem en dubtes. que estudiar-ho. Sí. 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 sí, perquè això no mana a uno n'hi ha una directiva i no es dir jo sóc el germà major i jo dic ixen ixen, ixe, no ahir sí. n'hi ha que parlar-ho n'hi ha que i... una assemblea sí, que sí, una sí, assemblea sí, Eh, no tenim més temps. Eh, jo volia una pregunteta. Jo no sé, Maria Cosola, a mi m'agrada preguntar. Eh, son, és molt difícil, la, la, pregunta difícil en el sentit que allò de triar, no? com si preguntar a qui vols més, al pare o a la mare, pues és difícil la resposta. Si, no sé, com a cambrera, algun moment especial que desitges, suposo que tots, eh, però alguno que li més predilecció mm, en tota la Setmana Santa? Sí, el del de divendres és per la matinada. Mm -hmm. El que parlàvem de matinada, però es creu. Ah. És molt bonic. És mm -hmm. molt recollit, o sigui, sea, el, el replegues és tu mateixa i el fa pensar, el fa concentrar-te. Mm. Pues en el mes también, en el mes también... Sí, claro, se pero se un momento que marca mes. En el es tan silenciosa, no ves a ningún Pelcárdenes ni RES que marca amor. Mm -hmm. Perfecto. Mira, consuelo, Pepe, eh, pues a disfrutar de ese y de la resta de momentos de la Semana Santa eh, que te impedan. Y que, eh, que no hemos jugado. Mm, això ja no, pues és cosa de si de no sé què peces per fer. Qualsevol... O portar, o portar a Santa Canara. Efectivament, qualsevol bien. cosa és bona per a que no plegui en Semana Santa. Moltes gràcies. De eh, Molt bé. Posem el punt i final un dia més a aquest especial magazín de la Semana Santa. Parlem d'aquesta festa que tres dies comptats per a que siga ja oficialment, i volem eh, dir-ho així, siga declarada d'interès turístic nacional. Esperem que puguem dir-ho així oficialment, eh, si no d'ací pocs dies, doncs pues en uns mesos. No res més, ens esperem demà, si volen, així eh, en el pròxim programa dedicat a la Setmana Santa de Gandia. Crec que eh, sí, demà tornarem a parlar per a conèixer, perquè són 18 les germandats que formen part de la Setmana Santa de Gandia i totes i cadascuna d'elles passaran per, així, per estar a estar raconet el magasin. Gràcies, fins la pròxima.